Bé, després d'aquestes tres exposicions tremendes, perquè ens situen en un escenari doncs, difícil, doncs, bastant difícil per la nostra civilització. És una civilització que s'ha creat, ha crescut a partir de tenir una energia exuberant i relativament barata. Llavors, crec que ens trobem en un atzucat realment cruel, no? I d'alguna manera hem plantejat aquesta primera xerrada com a una radiografia de l'altra part que es comenta molt poc en els mitjans. Parlem de tecnologia que serà la solució, es parla de que les renovables seran la solució, però ens sembla que doncs, ells han plantejat l'altra cara de la moneda i és una moneda que realment la gent en general desconeix. Potser nosaltres aquí, com que ens interessa el tema, jo d'alguna manera ja estàvem al cas, però la dificultat és aquesta. Doncs com assolir que la ciutadania, que tots plegats tinguem coneixement d'això i com, què és el que hem de fer i quins són els mecanismes necessaris. De fet, des del grup de treball, a partir d'aquesta radiografia tan terrible del tema, el que volíem és analitzar-ho sectorialment. A fer tot un seguit de xerrades, això és un cicle que poden haver-hi 5 o 6 xerrades més, esperem que sigui possible, on analitzarem el tema del vector de l'energia a partir de, per exemple, el planejament urbanístic, a partir de la mobilitat, a partir de l'alimentació, juntament amb altres grups de treball que aquest tema també l'estan treballant, però sempre des del vector energia. Amb quina finalitat? Doncs per trobar solucions. Trobar solucions, o almenys aproximacions a aquestes solucions, que es nodreixin d'experiències que ja s'estan fent, però també des de les propostes concretes i necessàries que s'han de fer. Aleshores, a partir d'aquí, que això és un futur, vull dir, avui ens trobem en aquesta xerrada inaugural d'aquest cicle, doncs si algú de vosaltres vol afegir alguna cosa a partir de sentir els companys, que, bueno, que ja els coneixeu molt, hi ha tot el tema dels continguts, si hi ha, bueno, des del públic, doncs podem iniciar aquest debat. Un debat que és dur, però que creiem des del grup de treball que s'havia de posar sobre la taula. I en aquest sentit, doncs, la CUP ha de fer, creiem, no? En aquest sentit som crítics, no? Des del grup d'energia, perquè a la CUP li toca fer un gran esforç d'assumir els postulats ecologistes que ja ho fa, però des d'aquesta realitat tan severa en la qual ens trobem i que realment esteu parlant de no, això no serà el 2050, el 2060, el 2070, vull dir que hi haurà canvis molt importants a partir del 2020, és a dir, que la data és imminentment propera. Aleshores, si algú vol comentar, afegir, fer alguna proposta, perquè això no s'acaba aquí, la idea és que continuem treballant al llarg d'unes quantes xerrades més. Vinga, ànims. Sí, sí. Hola. Hola, bon dia. Dos preguntes, una per continuar amb el tema energètic. No ha sortit, però bueno, el tema de la fusió ens salvarà o no, simplement perquè surti. I l'altra és dedicada, bueno, per al Sergi. Ara mateix el Parlament s'està discutint, tramitant, parlant el tema de la llei del canvi climàtic i s'estan muntant comissions, no sé a quin nivell exactament s'està. Nosaltres sabem que hem intentat que gent aquí present participi de les comissions, no sé si ens pots informar d'alguna cosa de com està el tema i tal. I això lligat amb que amb altres xerrades, del Turiel i d'altra gent, es diu i es demostra que els polítics tot això ja ho saben.
ho saben o tenen coneixement. I la pregunta seria, tu que estàs al Parlament, ho saben, se n'adonen, miren cap a una altra banda, quin ambient hi ha, diguéssim, perquè bueno, si ho saben, deuen estar espantats com tots nosaltres, digo jo, no sé. Vale, gràcies. Jo si voleu contesto la fusió, sembla bé. Sí. Jo contesto la fusió. El tema de l'energia de fusió, ja sabeu que una broma recurrent que es fa és que sempre falten 50 anys perquè arribi el primer reactor de fusió. A veure, els reactors de fusió, hi ha diverses coses que s'han de dir. La primera cosa és que, diguem-ne, el projecte més important no és l'únic, però el projecte més important que hi ha per intentar produir fusió controlada per usos comercials és el projecte associat al reactor ITER, que bueno, sabeu que són diversos reactors que s'han de fer. El primer reactor que s'ha de fer és l'ITER, que ha de resoldre una sèrie de problemes. Després s'hauria de fer el proto i després s'hauria de fer el demo. Vale? I cada un d'ells té un termini d'execució que és d'uns 10-15 anys més o menys, no? Fins que se fa el decomissionat i es fa el nou reactor i demés. Ara estan parlant per intentar estalviar costos i estalviar temps de fer proto i demo al mateix temps, però bueno, tampoc no acaba de quedar clar. L'única cosa que sí que és clar és que hi ha retards en el que és la construcció de l'ITER, que és el primer de tots. No? Hi ha gent que ha presentat objeccions serioses a, diguem-ne, la factibilitat tècnica del projecte associada amb determinats aspectes concrets, com ara, per exemple, la resistència dels materials que han de fer la primera paret de contenció, que han de tenir unes propietats que són una mica contradictòries, perquè han de ser molt poroses per deixar passar els neutrons i al mateix temps molt resistent al flux de neutrons també que hi hauria. Hi ha problemes amb el combustible que s'ha de fer servir, el triti, que és molt escàs al planeta i té un temps de desintegració relativament ràpid, s'ha de regenerar, s'ha de fer les històries. És complexa i fins i tot si el flux de neutrons que es generaria seria prou adequat com per garantir les taxes de reposició que es necessiten. És extremament tècnic la qüestió, dic, hi ha objeccions, jo penso que són raonables, no hem d'oblidar que ITER és un projecte i com qualsevol projecte el resultat pot ser que sí com no, tu no saps el resultat a priori. Vale? Sigui com sigui, els terminis que s'estan plantejant són molt llargs, hi ha certa tendència al retard, és possible que no arribi en lloc i a més no oblidem que al final seria per generar electricitat, que no és exactament el que sempre necessitem. Hi ha altres problemes, com va explicar l'Emília, a nivell de materials, que no, simplement tenir electricitat ens costaria molt, molt de resoldre. Entre això i que és molt car, jo la veritat no em fiaria gaire, això no em sembla la tecnologia que més a curt termini sigui la millor. Deixem a banda el fet de que no deixa de ser una tecnologia nuclear, i amb els riscos que comporta, tot i que en principi se ven com una font d'energia neta, no és veritat, es generen residus nuclears i que també implicaria en una gestió. Jo, sincerament, no hi confiaria gaire, personalment. Sí. A veure, això és com... si tu no arribes a fi de mes, però passes per davant d'una loteria, no? Llavors pots entrar i comprar un número, no? Si et toca, et solucionar els problemes, no? I pot ser veritat, vull dir, si et toca la loteria, deixaràs de tindre problemes d'arribar a final de mes, no? Per tant, potser és raonable comprar un número, no? Per què no? El problema és quan tu entres i compres un número de loteria i a continuació vas i entres i vols, i et compres un cotxe. I allà quan aquell senyor et diu, escolti, va, sí, val tant. I dius, bueno, escolti, sap què? Li pagaré quan cobri aquest número de loteria que em tocarà. Això és un comportament absolutament irracional. O sigui, és a dir, jugar a loteria és poc racional. Ara, muntar-te la vida suposant que pots fer allò que podries fer quan et toqui la loteria, això sí que és absolutament irracional. Per tant, el que s'ha de fugir és de considerar aquests projectes es fan una mica per crear un miratge, no? De dir, escolteu, si ja ho sabem que tenim problemes, hosti, tu, el carbó, el diòxid, però tranquils, perquè mireu allà lluny, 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 allà hi ha un oasi fantàstic, que tindrem energia, ens en sobrarà, els hi devem als nostres fills progressar i fer-ho, i per fer això, per això no podem deixar de pedalar, m'entens? Perquè si deixem de pedalar no hi arribarem. Per tant, hem de seguir fent el que fem, perquè la solució està allà. No? Llavors, està bé comprar, jo crec que socialment, si podem destinar una part en aquests treballs de recerca, que de moment tenen per un objectiu bastant limitadet,
i és que puguem demostrar que es pot generar més energia de la que es necessita per encendre el reactor, això encara no s'ha fet, s'ha arribat al 60%, i que té com a previsió amb els 10, 20 o 30 anys doncs, fer un reactor que hagi generat energia durant 3 minuts en 10 o 20 anys. Vull dir que també és un objectiu limitat, però per alguna cosa s'ha de començar. Doncs és que, si socialment es considera que, bueno, que és això, que és com si juguéssim a la loteria, que si ens toca, doncs mira, tot això que podrem legar en les generacions posteriors, està bé fer-ho. El que crec que no es pot fer és fer-ho servir d'excusa per dir, per tant, no hem de fer res, perquè ja tindrem la solució. Per mi aquesta és l'utilització, diguem-ne, perversa d'una possibilitat, que sé que pot ser una possibilitat, però que està lluny de confirmar-se, i si es confirmés seria un termini doncs, que avui per avui no sabem molt bé quin seria. No? Aquesta és almenys també la meva visió. Sergi, et toca a tu. A veure, respecte al tema de la llei de canvi climàtic que conté elements a discutir d'energia, doncs farà un parell de mesos o més ja, perquè passa el temps molt ràpid, el govern va presentar de forma flamant aquesta llei com a la primera llei, no?, d'aquesta legislatura, de la desconnexió, etcètera, etcètera. Però el cert és que això va anar a la Comissió de Medi Ambient i encara no han començat les compareixences, que és, no?, la comissió és on se tramitarà aquesta llei, on se discutirà, on se faran esmenes, etcètera, etcètera, i prèvia a tot aquest pas hi ha les compareixences que cada grup doncs, ha fet les sol·licituds que li ha semblat oportunes, i això estan aprovades, però abans d'aquestes compareixences hi ha les de la recuperació de la gestió pública d'Aigües Ter Llobregat, que també són una tirada llarga de compareixences i que quan acabi tot aquest debat en relació a Aigües Ter Llobregat, la previsió és que s'iniciï el debat de la llei pròpiament. I el problema és que la Comissió de Medi Ambient només es reuneix un cop al mes i a més, aquest últim mes ha estat aturada per el tema dels pressupostos, que tot i que nosaltres com a CUP Crida Constituent vam demanar que no s'aturés el debat i la feina parlamentària per el fet d'existir unes eleccions espanyoles i això doncs, va dir sí, no s'aturarà, però amb el tema dels pressupostos se van preveient que es poguessin arribar a tramitar els pressupostos, se va modificar tot el calendari del mes de juny i el no haver pressupostos o no haver el debat parlamentari dels pressupostos no s'ha recuperat el calendari, per tant hem perdut un mes més i per tant és una mica la sensació, i ho enllaço amb la segona pregunta, de que el tema mediambiental o el tema, en aquest cas concret, energètic, no és una de les prioritats de la majoria dels partits polítics, que potser tenen bona voluntat quan expressen de que efectivament doncs, s'ha de canviar el model energètic o els efectes del canvi climàtic s'han de minimitzar al màxim possible, però no passa d'aquest discurs perquè després totes les propostes de resolució que porten a les comissions o les mocions que porten als plens, la majoria d'elles quan tenen que veure amb qüestions relacionades amb l'economia, amb el transport o l'energia mateixa, doncs sempre són a més, no? Consumir més, és a dir, no, sembla que per ells encara estem doncs, a la dècada passada, no? quan Espanya hi va bé, que deia aquell, no? Doncs una mica estarien encara amb aquest escenari. A la pràctica, a l'hora dels discursos, doncs normalment sí que de cara a la galeria, doncs el típic, no? La paraula sostenibilitat que abans la comentàvem, no? L'hem utilitzat tant, no? Que al final ja no representa res pràcticament. I aquesta és una mica la sensació, no? D'impotència d'aquesta feina institucional perquè bueno, s'ha de picar encara molta pedra a l'hora de fer polítiques efectives. No? L'altra cosa és, ja dic, els discursos són uns, però les pràctiques són unes altres. Sí. A veure, jo crec que hem de ser conscients d'una cosa. Ningú guanya eleccions prometent temps difícils. Això és un fet. Vull dir, mira, jo vivia l'any 1979 als Estats Units i quan hi va haver l'elecció del Reagan contra el Carter. I llavors és la primera crisi del petroli l'any 79. No? I el Carter, que era el president sortint, doncs va sortir a fer un discurs. Va sortir a fer un discurs a la Casa Blanca i una cosa ja diferencial és que anava abrigat amb un jersei. Els americans per dintre de casa no s'abriguen ni fars de vi, i menys en aquell temps. I a més feia el discurs al costat d'un foc a terra encès amb llenya.
cosa que imagino que feia temps que no havíem vist. I va fer el discurs aquest, no? Tenim una crisi del petroli, hem de ser conscients del que no podem seguir consumint, badadim, badadam, badadam. I l'endemà el senyor Rigo va sortir dient, va, no em foteu cas d'aquest, aquest és un pessimista, home, voteu-me a mi que jo ho arreglaré. I va sortir, eh? I ja està. Llavors, aquests discursos, diguéssim, són molt difícils de traslladar a la ciutadania. Sobretot perquè n'hi ha d'altres que, sense tenir ni cap fonament ni tenir cap res, però diran just el contrari, no? I diran això, que són uns catastrofistes, que no sé què, que això, que sempre ens n'hem sortit, que ara el fracking ja ha negat l'evidència del picol i el patatim. Llavors, llavors hem de ser conscients de que en el sistema electoral actual i el sistema mediàtic que hi ha, doncs és molt complicat que un partit o un conjunt de partits que intenti portar aquestes idees a la societat, doncs se'n surti electoralment almenys. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per les presentacions. Gaire puc constatar que el col·lapse ha arribat, eh? Almenys jo m'he sentit col·lapsat amb tanta informació que m'ha donat. A veure, tinc dues preguntes, una per l'Antonio i l'altra per l'Emili. L'Antonio és un dels mix energètics que has presentat. M'ha semblat entendre, no sé si als Estats Units o a nivell europeu, ai, perdó, a nivell mundial, que una part de la producció energètica provenia dels agrocombustibles i una part gairebé aproximadament un 5%, m'ha semblat veure pel volum que significava, no? I que això partia pràcticament des del 2005, l'increment en agrocombustibles. I s'ha anat mantenent, jo diria que creixent. En la gràfica sembla que es mantenia, però per mi entenc que ha anat creixent des de llavors fins ençà. Constates també que aquesta producció no és rentable, entenc que no és rentable econòmica, energèticament, no? Quina és la teva previsió respecte a aquesta utilització d'agrocombustibles? I l'altra pregunta és per l'Emili. M'ha agradat molt el plantejament que has fet de l'ús d'altres elements, que jo almenys no era potser coneixedor, però no era conscient. I entenc que d'alguna manera que el que has plantejat de que s'havia de reutilitzar segurament en un mitjà termini els productes, entenc que això és en tot el sistema productiu, no només en la producció d'energia, no? I ara potser se'm veurà el llautó per on vaig. En la producció porcina és molt important, per exemple, alguns minerals, com per exemple el coure, i ja avui en dia hi ha l'utilització de coure, existeix el coure que s'obté a través dels microcircuits. Aquest podria ser un exemple que estic segur que tots els sistemes productius pot haver-hi. Però concretament, en porquí, la producció de nitrats ens podria ser reutilitzable o no? La producció de nitrats com a excrement, com a extra. Aquestes són les preguntes. Bueno, respecte al tema dels agrocombustibles, de fet, hi ha hagut canvis molt radicals els últims anys. Hi ha una cosa que són les directives aquestes del que diuen als Estats Units els CAFE estàndards, que són els estàndards d'emissions i de més, que obliguen... Ai, perdó. Hi ha una sèrie d'estàndards que estan regulats per llei que obliguen a una proporció de biocombustibles, igual que aquí en Europa, que han d'acompanyar el part fòssil, i aquests estàndards s'han relaxat. De fet, ells estan veient que sense subsidis és impossible continuar afegint més agrocombustibles. No ho fan per un tema de consciència, per començar, alimentària, no? Perquè els agrocombustibles desplacen molts altres cultius per ús alimentari, o bé per l'impacte ambiental que tenen, per exemple, a Indonèsia. No. Ho fa simplement perquè és que l'Estat ha de subsidiar això, perquè si no, tot i així no surt a compte. Aleshores, tant a Europa com a els Estats Units han retirat els subsidis, tot i que encara continua sent obligatori afegir biocombustible, però els estàndards s'han relaxat. Com que, a més, el consum tant a Europa com als Estats Units de petroli i de més no està pujant, sinó que està baixant. De fet, el que s'està observant és una petita baixada de la producció d'agrocombustibles en aquests dos territoris. Vale? Perquè ja realment, bueno, no, entre que l'Estat ja no ho financia i que el consum no puja, doncs realment no són necessaris. El que passa és que no s'ha tret l'obligatorietat de que el 7% del poder combustible, per exemple, al cas d'Espanya, hagi de provenir d'agrocombustibles. El que sí que és cert és que ara fa poc a la Comissió Europea han començat a estudiar
el tema dels agrocombustibles des del punt de vista de l'efecte que té sobre el desplaçament alimentari i el desplaçament de la utilització del terreny per produir aliments, i aleshores sí que s'estan plantejant relaxar els requeriments actuals al 7%. O sigui que, en principi, la tendència a curt termini per un tema de subsidis és a no augmentar el consum. De fet, ja s'està veient que no està augmentant. Com dic, els subsidis s'han retirat i jo penso que els propers anys el que veurem serà una tendència a la disminució més aviat. Bueno, jo crec que el missatge és clar, és a dir, tot i que en allà hi ha, o sigui, tot el que més, diguem-ne, hi ha molts materials que són reciclables diverses vegades i per exemple, un material com l'alumini es pot reciclar diverses vegades, en canvi, agafar-lo de la mineria i convertir-lo en alumini és tremendament car des del punt de vista energètic. Llavors, tot això és evident, és a dir, són recursos finits i, per tant, tots el futur està en el reciclat. És a dir, el futur està en el reciclat màxim de qualsevol mena de producte. El que no podem pensar és que això, d'alguna manera, implica que podem créixer produint més perquè el volum és finit. Per tant, no podrem créixer a llarg termini amb res. És a dir, hi haurà un moment que serà tot estacionari i dependrà del nostre èxit a l'hora de reciclar que d'alguna manera serem més eficients en mantenir aquest estat estacionari. No? Aquest és el primer missatge. No? Ho dic perquè, per exemple, aquest fet de l'alumini em va fer pensar una cosa. En una indústria de reciclat d'alumini em van explicar que ells pagaven, no me'n recordo ara, un preu al quilo d'alumini i, en canvi, si l'alumini estava lacat, el preu era 4 vegades més. I quin era el problema? Doncs treure la laca. És a dir, l'alumini de colors és molt bonic per les finestres, però el reciclat es penalitza. Per què? Perquè has de treure la laca. Aquests problemes, quan fem el disseny de les coses, no pensem en això. No pensem, perquè és molt complicat pensar en tots aquests aspectes. No? Llavors, aquest tema dels materials és molt important que la societat arribi a la conclusió de que en alguns materials inclús hauran de prendre decisions. És a dir, què volem? Fer servir el platí pels catalitzadors dels cotxes o fer servir el platí per a altres usos? O fer servir el coure per muntar un sistema de producció o volem fer servir el coure, doncs, com deies tu, per alguns temes més que tenen que veure amb l'alimentació de la gent. És a dir, haurem de triar d'alguna manera. No? Llavors, en aquest sentit, el tema dels nitrats no és tan greu en el sentit que els nitrats com a mineral tothom està d'acord en que s'exhauriran abans del 2100, però es poden sintetitzar. El problema més greu és el fòsfor. El fòsfor és un fertilitzant molt necessari i, en canvi, és un producte que no es pot substituir. Llavors, on hi ha fòsfor? Doncs els esquelets humans, els esquelets dels animals, és on es fixa el fòsfor. No dic què haurem de fer, però bueno, a veure, a mi em sap greu ser així, però és que d'on venia la fonts més important de fòsfor de mineral? Doncs del Marroc, d'Algèria, que hi ha molt encara, però l'altre quin era? El guano, i què és el guano? És una mica el mateix que ha dit de l'alumini. És possible fer-ho, però aleshores tu ja has de preparar tota la societat perquè això se'n faci d'una manera sistemàtica. I això no es fa mentre hi ha alternatives que avui el sistema econòmic els posa més barates. Vull dir, els fems sempre es fan fet servir, però esclar, si tu pots comprar una saca de fertilitzants que fertilitza 10 vegades més que recollir tots els fems de les vaques i tens l'altra alternativa, doncs no està penalitzat. O sigui, un dels problemes més greus que hi ha amb tot això és la manera d'assignar preus que té el sistema econòmic. O sigui, si nosaltres hem muntat la societat que hem muntat o s'ha muntat la societat que s'ha muntat, és per un greu error en l'assignació del preu de les energies. O sigui, com que es va posar el preu del petroli o el preu que el que costa anar-la a buscar, foradar i treure'l, no el preu del que costa tornar-lo a reposar, llavors l'hem fet tan barat que és clar, perquè ens diuen que les renovables són cares i les...
No, és veritat, les renovables no són cares, les fòssils són barates, vale? Perquè el cost real energètic que hauria de tenir l'energia, fos renovable o fos no renovable, és el mateix, és el cost de l'energia renovable, perquè és l'únic que internalitza el cost de reposició. L'altre no internalitza el cost de reposició. L'altre suposa que és un recurs infinit i que el pots anar a buscar i sempre n'hi haurà. I, però, clar, és un error d'assignació de preus, i l'error d'assignació de preus és el que fa el lliure mercat. No? Doncs mentre ens guiem per suposar que les coses tenen el valor que surt o que és conseqüència dels intercanvis econòmics en un entorn de mercats liberalitzats, doncs sempre hi haurà errors d'aquests. Disculpa. No, està bé, perquè el que anava a dir ja està relacionat amb això. Un dels problemes dels costos de que la gent o les empreses o els estats o qui sigui escolli una opció o una altra és el preu econòmic que li costa una opció o una altra. I a vegades, una opció que d'alguna manera tindria un preu o un cost menor està artificialment més cara, encarida, que una altra opció que té un cost i unes externalitats més grans, que d'alguna forma està sense encarir o fins i tot subvencionat. I ara el que vull dir, ara això per què anava? Ah, sí. Per exemple, els costos dels treballadors, potser el que dic ara aquí, doncs em fico en contra tots, és que haig de vendre una mica el lliure mercat, però no el lliure mercat com el vull dir. El que jo entenc que és el lliure mercat, que no és el que vosaltres enteneu, perquè si no seria un os. Vull dir, si fiquem impostos al treball, surt més car, per exemple, reparar una cosa que comprar-la de nova, perquè estem encarint artificialment l'opció de reparar, que seria el més barat per tots. Per exemple, en construcció, abans els fonaments es feien en forma de troncopiràmide per repartir les forces. I ara què fan? Doncs fan un cub perquè gasten més material, però com és més barat el material i que la mà d'obra, es fa l'opció cara i absurda, o gent que viatja amb cotxe perquè és més barat anar amb cotxe que agafar el transport públic. Perquè, perquè està subvencionant les carreteres, en canvi en el transport públic has de pagar fins i tot la línia 9, en què tu no estiguis fent servir la línia 9, has de pagar la construcció de la línia 9. I tu vas amb cotxe i només has de pagar la benzina, a part del cotxe, perquè tens un pla PIB i tot i t'han pagat una part del cotxe, i es produeixen un munt de desajustos per ficar impostos on no s'ha de ficar i no ficar-ne on caldria. Vull dir, llocs de treball que es substitueixen per màquines o per, en lloc de contractar quatre persones, en contractes a dues, amb una màquina que consumeix un munt d'energia i tal, perquè tot surt més barat. Aquesta està la definició de progrés econòmic, eh? Substituir el treball humà per energia. És a dir, capital o màquines. Aquesta és la definició de progrés econòmic. Però bueno, és igual. De totes maneres, el problema que tu descrius és un problema d'externalitats. És a dir, surt més a compte fer les coses d'una determinada manera perquè no es comptabilitzen tots els costos reals. Per exemple, està consumint una energia no renovable per substituir aquest treballador i aquesta energia no es podrà reposar i potser el seri podria donar un ús més bo i aleshores no se l'està comptabilitzant el preu que realment té. O, per exemple, el que deies de reparar, perquè surt més a compte llençar que reparar, perquè ara mateix els costos de producció són molt baixos, per entre altres coses perquè no se comptabilitza l'impacte ambiental que té. Per exemple, els abocadors que hem convertit en alguns països d'Àfrica on se'n va tot el rebuig. Si tu el que fas, que és el que se sol fer, externalitzes tots els costos, les opcions queden absolutament desvirtuades i són absurdes. I és un dels problemes, és a dir, s'ha d'exigir la internalització de tots els costos. És que, a veure, no s'enganyem, també la base del capitalisme, quan tu ja arriba un moment que tu no pots augmentar la taxa de creixement del capital, no pots aconseguir negocis tan bons com al començament del segle XX, què fas? Intentes començar a intentar no pagar coses
perquè el benefici sigui més gran. Quan tu externalitzes una manera maca o pedant de dir no, no, és que hi ha coses que no les pago, la meva merda li poso a algú. Sempre és això, eh? Sempre és una merda d'algun tipus, social o física, que tu li endoses a algú i que ho faci ell. I ja està, per tota la cara, perquè és així. Aleshores, bueno, doncs, si internalitzéssim tots els costos, veuríem que surt més a compte fer dissenys que siguin fàcils de reparar i pagar una persona que repari això. És evident, però que no es fa. Però clar, tot això té un límit, perquè no ens enganyem. Aquí el que m'està parlant és que ens estem acostant als límits. És a dir, es pot sempre fer una fugida cap endavant i evidentment fer un discurs de mira, hi haurà problemes grossos, no guanyar eleccions, però també és veritat que tard o d'hora, en algun dia, ha d'arribar la bufetada. És a dir, si ho estàs fent malament i t'estàs anant a tota merda contra una paret, doncs potser no saps exactament quant de temps trigaràs en estavellar-te, però que t'estavellaràs és segur, si no canvies la direcció o si no frenes. Aleshores, aquí està la qüestió. Hem de canviar de rumb perquè és que la torta ja s'acosta, se veu venir. Funciona ara, sí. Bueno, també gràcies per les ponències. No, jo m'he quedat amb una dada que has donat al principi, Turiel, com es diu, perdó de nom, Antoni, això, i és el fet de que s'ha constatat, no, de que darrerament, no 5-15 anys has dit, el consum per càpita d'energia ha disminuït. Llavors, crec que és important saber les causes perquè si no, no sabem com tirarà, no? I era preguntar-te, bueno, si algú dels ponents no teniu idea del per què, si és a causa de la crisi, causa de que ha augmentat la població, o què és el que pot ser, a què s'atribueix, no? Més que res per això, per saber quina tendència pot tenir. A banda, relacionat amb això també, jo m'interrogo sobre el paper de la Xina, perquè crec que si no es té en compte, tant a nivell de consum com de producció, com de col·laboració en l'escalfament del planeta, segurament totes les previsions que puguem fer. Bueno, era preguntar-vos també, entrar una mica en això. Llavors, aprofitant el que s'ha dit ara per aquí, m'ha semblat molt m'ha agradat, no, el fet de que quan tu proposes, que em sembla clau, no, que s'ha d'intentar crear ocupació sense aportar creixement o intentar creixement, tu em sembla que ens has donat una clau de la solució o una part de la solució, perquè possiblement reciclant o canviant, o sigui, fent activitats que actualment no es fan, com seria el reciclatge, podria ser una part o una manera, no, de crear aquests llocs de treball. Bueno, això és el que se m'ha corregut ara al dir-ho a vosaltres i em feia gràcia dir-ho. I volia dir, bueno, lo de la Xina, ah sí, la teoria que tu has bueno, no, el... Ui, que no em surt avui. El plantejament que has fet, no, del supòsit, vaja, el supòsit que has fet de crear, o sigui, de buscar, de substituir el model actual per tot renovable, penso que no és un plantejament realista perquè estem obviant, no, la qüestió de l'escalfament. És evident que no podem continuar perquè l'escalfament, jo crec que també amb altres, no només és en consum d'energia fòssil, jo crec, segurament en consum de molts més sistemes, bueno, de moltes més energies que es provoca escalfament. I pensava que això, que potser no és realista no pensar que hem de continuar produint el mateix o consumint la mateixa quantitat d'energia. No ho sé, són plantejaments. Bueno, respecte al primer que has dit, en realitat és una cosa que ha mostrat el Marcel. És a dir, abans, per quin motiu comença a caure primer el consum d'energia per càpita abans que la població s'aturi? És que és una de les gràfiques que mostra. És que la dinàmica és així, hi ha un cert retard entre, diguem-ne, la caiguda d'algunes de les gràfiques, si mires la pol·lució, la població, el consum industrial per càpita, el consum d'energia per càpita, algunes fan els pics abans i tu, com que portes molta inèrcia, encara continues pujant amb les altres. I, malauradament, això també queda força conformat a l'estudi aquest de l'Institut Grau, no? Que hi ha una tendència a continuar per aquest camí. Sobre la Xina, i abans de cedir la paraula a Marcel i a l'Emili, jo volia dir una cosa que moltes vegades també se negligeix i no s'ha de negligir. Xina ara mateix és la fàbrica del món. Una altra cosa, Xina consumeix molt perquè nosaltres consumim molt. És a dir, ells estan fent els estris que nosaltres consumim. I hi ha alguns estudis, per exemple, de petjada mediambiental i de petjada energètica implicada,
i resulta que els xinesos tenen una petjada implicada que és molt més baixa, perquè realment moltes coses que ells consumeixen les fan per fer-les per nosaltres. I som nosaltres que tenim una petjada monumental. A sobre, augmentada pel fet de que ara s'han de traslladar coses a la Xina i després de la Xina cap aquí, incrementant, bàsicament, perquè la producció no està relocalitzada, sinó que està deslocalitzada, globalitzada. Això també s'ha de tenir en compte quan es parla de la Xina. El nivell mitjà xinès encara és molt baix. Fins i tot que tot el petroli i demés que ells consumeixin, tota l'energia que ells consumeixin, fos pels xinesos, que no és el cas, encara estarien consumint una cinquena part del que consumeixen per càpita als Estats Units, fins i tot, imagina. Però és que a sobre és que estan treballant per nosaltres. O sigui que també aquí s'ha de tenir en compte això. Sí. No, no, vaja, només jo volia dir això. Sí. Hi ha una gràfica que es va fer ja fa 5 o 6 anys, la intensitat de consum energètic per càpita a la Xina és 10 o 20 vegades la d'un ciutadà de la Unió Europea o americà. És a dir, són molta gent, consumeixen molta energia perquè són molta gent, però la densitat energètica a cada xinès li toca una fracció molt petita comparat amb un d'allons. Per tant, no és una criminalització de la seva societat. No, el problema és que agafen la nostra societat com a model. És a dir, si volen tenir la nostra densitat de consum energètic, llavors tenim un problema tots. Sí, però ells creixen, quan dius que Xina creix el 7% del PIB, és el que deia l'Antonio, que el PIB és el valor monetari del que ells produeixen, però una part molt important ho consumim nosaltres. Per tant, quan es fan mapes, la Xina emet tantes milions de tonelades de diòxid de carboni. Mentida. O sigui, perquè quan nosaltres ens posem una sola de sabates que s'ha fet al Vietnam, qui és el que ha gastat o qui és el que ha emès o ha provocat l'emissió del diòxid de carboni que s'ha utilitzat per fabricar la sabata? Nosaltres no el que l'ha fabricada. Ara, comptablement, li encarreguem amb ell i diem, escolta, com que consumeixen. No, no és veritat. Sí, una reflexió tornant una mica a la primera pregunta que han fet sobre el Parlament i si els polítics entenen el problema. Jo m'he trobat algun cop, no tant amb polítics sinó amb professors d'universitat, però crec que es podria transposar la situació, i és que el problema s'entén, és a dir, tenim un problema, estem en una societat insostenible, ho reconeixem, el cel és blau, som insostenibles, però la concepció de la solució és molt diferent. Des del nostre punt de vista veiem que cal canviar-ho tot, cal canviar les coses, i la concepció de l'estatus quo de la gent, més o menys que la majoria de la gent, considera de dir hem de buscar una solució per mantenir tal com estem. És a dir, s'entén la sostenibilitat, no canvia res. Què podem fer per mantenir? I aleshores, la concepció està clara, no? De dir, d'acord, hem de partir de dir, hem d'arreglar-ho i hem d'intentar, com a mínim, per arribar al consens social, que s'evidenciï que les seves solucions no porten enlloc. Uh-huh. I és a dir, d'acord, molt bé, estem d'acord en que hem de canviar-ho, no? hem de trobar una solució. El que estem, això primer de tot, i estàs d'acord en el que ha dit abans la Fidela, de dir, no arriba el concepte de dir tenim un problema, no arriba als mitjans de comunicació de masses. I en tot cas, quan arriba, abans han parlat d'esports i després parlaran de moda. I com per prendre-li la importància que toca, no? De dir, escolta, no sé. I després, cosetes de dir, no sé si tu el que volies dir és... I és una cosa que volia comentar, i no sé si estem d'acord o no, és el mateix, de dir, la distribució de la riquesa bàsicament es basa en la renda del treball. Doncs potser si en una societat futura la renda és en la renda de l'energia i no en la renda del treball, potser o sigui, anar derivant una cosa en aquest sentit, no? de possibles idees. L'altra cosa molt important, de dir, si resulta que per culpa de que no hi ha més energia l'economia no creix, la conclusió directa és que demà mateix hem de començar a treballar amb la distribució de la riquesa. Perquè si estem pensant en que la distribució de la riquesa es basa en que creixerem i per tant anirem distribuint la riquesa, no? Doncs, i no només la riquesa amb nosaltres, sinó global, mundial, no? Però bueno, partim d'aquí, no? De la concepció de distribució de la riquesa en un escenari de no creixement és immediata, és una concepció bueno, més ràpid possible.
que es pot fer amb escenaris de 10-20 anys, és igual, no? però vull dir que de limitacions de sou màxims, etc, doncs en els impostos sobre el capital per anar continuant redistribuint, etc. I també una conclusió superimportant, és a dir, els deutes econòmics estan pensats també en un creixement econòmic. Si el creixement no podrà ser perquè ja tenim l'energia limitada, doncs s'ha de replantejar immediatament el concepte del deute. El deute és un tema clau en una prospecció de futur. Ja en parlem, no? d'auditoria del deute per veure què és el que, com s'ha fet, però no és suficient de dir si aquest deute s'ha fet malament o no, sinó de dir aquest deute el podem pagar o no. I en un concepció de futur, doncs, pues, la primera conclusió que jo arribo és dir tot el que es deu, d'acord, ja veurem si ho podrem pagar o no, però s'acaben immediatament els interessos bancaris com a renegociació. Que no costa gaire, ara tenim interessos econòmics del 0% a Europa, no? doncs mantenir aquesta situació al més, i a llargar terminis. A veure, ja, sí, ha dit un parell o tres de coses. Ja, la primera pregunta és si el problema no té solució, perquè sembla que el que hem dit és que el problema no té solució. No té solució. Bueno, depèn. Què entenem per solució, no? Si el problema el plantegem o tal com el plantegem, com deies tu, de com trobem per poder continuar, si el problema es planteja dient aquí necessitem incrementar el consum energètic, com que necessitem créixer el 2% cada any, hem d'augmentar el consum energètic el 1,2%. Aquest problema segur que no té solució. Aquest problema segur que no en té. Perquè tard o d'hora, el 1% no sé què, aquest problema no té solució. Ara, si el problema el plantegem dient, escolta'm, amb el que raonablement podem comptar en termes energètics i de recursos, com ens organitzem social i políticament per tindre una societat digna, aquest problema sí que té solució. Serà més o menys agradable la solució en funció del que siguem capaços d'haver fet i d'haver aprofitat els coneixements i els desenvolupaments, però aquest problema sí que té solució. Per tant, sí que hi ha solució. Ara, que no és la solució que es busca, sí, clar, no, perquè el que es busca és què cony hem de fer però no haver de fer res, és a dir, perquè les coses segueixin tirant, no? Fidel demanava les propostes. Mira, n'hi ha una que jo us ho explico, perquè fins ara com es fa la distribució de les coses? Doncs es fa posant-hi un preu econòmic i se suposa que aquest preu econòmic ja incorporarà els costos de l'energia, patatim i patatam, no? I hem vist que aquesta manera de fer la distribució no es fa la correcta, no? Llavors, hi ha qui proposa que les coses haurien de tenir dos preus. Un preu econòmic i, per exemple, un preu energètic, no? En el sistema actual, cadascú, doncs, segons la societat, segons el paper que hi juga, doncs, obté una retribució en termes econòmics i en funció d'aquesta quantitat de diners de la que disposa, doncs, pot accedir a uns béns o no pot accedir-hi. Ara suposem que féssim un plantejament diferent, diguéssim, escolta'm, aquí només es poden emetre tantes tones de diòxid de carboni per càpita a l'any, no? I, per tant, com que l'atmosfera pertany a tothom, tothom té el dret a ficar-hi la mateixa quantitat. Per tant, vostè, encara que guanyi no sé quant al mes, no pot emetre més de tantes tones, si s'ha acabat. Llavors, tu tens dues targetes de crèdit, una de diners i una de CO2. I llavors te'n vas a la gasolinera i dius, escolta, imposi'm una benzina. I diu, té diners? Sí, i tant, vull dir. I té crèdits de CO2? Oh, ostres, no en tinc, se m'han acabat. Doncs espera un moment. I en aquest moment sí que es pot fer un mercat secundari de crèdits, de reventa de crèdits. Si tothom té la mateixa... Llavors, què faria això? Faria que el cost monetari seria molt més superior en el que més consumís, però d'una manera molt més progressiva que actualment, no? No només via taxes, no? I faria que les persones que s'han adaptat a un nivell de vida o una forma de vida que no és tan consumidora d'energia, obtindrien retribucions dineràries per part dels altres, no? Bueno, això és un mecanisme que, bueno, que s'apoya en un mecanisme de mercat, però que podria funcionar a fer una transició, diguem-ne, més suau, premiant els comportaments, doncs, més responsables i castigant els comportaments més irresponsables d'una manera monetària. Jo volia afegir una cosa al fil del comentari que ha fet aquest noi.
A veure, una de les pors que a vegades discutim entre nosaltres que tenim és, com que evidentment no se reacciona i com que evidentment té un cost polític molt elevat, dir anem a preparar-nos un problema que encara no és present, sinó que s'està veient que s'acosta, que cada cop és més notori i demés, però que encara la gent del carrer no ho percep. La gent del carrer percep problemes econòmics, però no acaba de percebre que hi ha un problema gros amb l'energia que té molt a veure. Aleshores, el risc més gros que hi ha és que no se faci res fins que vingui la primera bufetada. I és el risc més gros. I perquè a més políticament té un cost reaccionar abans de temps. Som un animal més aviat reactiu, molt poc proactiu. Jo el que crec que sí que és important, sobretot diguem a nivell de la CUP, és que vosaltres heu de tenir una mica una fulla de ruta quan els problemes comencin a venir, ser seriosos, perquè jo ja veig que és molt difícil reaccionar i que acabaran venint, de plantejar un discurs alternatiu al que evidentment propagaran els mitjans de comunicació. Però els mitjans de comunicació propagaran un discurs, no, això és un problema puntual i ara ho resoldrem. No, això no sé què, o és que això és que són uns cabrons aquells russos, com feien, escolta'm, fa un any i mig semblava que anàvem a la guerra en Rússia, perquè realment és que estaven apretant moltíssim els cargols, no? Doncs, bueno, pues és molt important tenir un discurs alternatiu. Si un dia, jo què sé, per defensar la democràcia en Algèria enviarem les nostres tropes, que és que això pot acabar passant, o a Líbia, o a Mali, que ja hi són, per cert. No? Doncs aquestes coses poden passar i és molt important ser proactiu i anticipar-se i dir, no, escoltin, vostè m'està enganyant, vostè intenta vendre una situació de normalitat i una situació de normalitat, els problemes arribaran i en un moment donat començarà a dir, no, és que la població accepta certs sacrificis perquè és important per Espanya o per Catalunya que es faci no sé quina cosa i tothom a apretar-se el cinturó al mateix temps que anem fotre a altres puestos, doncs no. Jo penso que és molt important anticipar-se i donar un discurs coherent que la gent pugui comprendre i que la gent digui no, si és que aquests altres ens estan enganyant, és que el que s'ha de fer és no acceptar aquestes coses que estan passant i acceptar que hem de viure dins uns límits més raonables i fer les coses d'una altra manera, com diu el Marcel. Sí, clar. Però si no, sempre estarem arrossegats per una manera de fer que és l'actual, que evidentment de mica en mica anirà pitjor. I la gent dirà, bueno, acceptem-ho perquè després estarem millor i cada cop més fotuts i cada cop més accepta més burrades. Però esperen, A veure, jo m'he llegit Mein Kampf, suposo que pocs de vosaltres us l'heu llegit, però val la pena llegir-lo, perquè el raonament del Hitler és molt de límits de recursos. Evidentment, la solució del Hitler és molt senzilla. Com que no n'hi ha per tothom, n'hi haurà per uns quants. Vale? I el Lebensraum, l'espai vital que necessitava Alemanya per sobreviure, volia dir que els altres no hi podien ser-hi. Per tant, hem d'anar al tanto que aquest discurs no es giri cap al feixisme. Perquè el discurs és aquest. Escolti'm, ja ho sabem. D'acord, senyor Turiel, no n'hi ha per tothom. Vale? Ara, vostè, el de la primera fila, qui vol ser? Dels que en tindran o dels que no en tindran? I, hòstia, si pot ser dels que en tindran. Doncs vull dir, agafi el fusell aquell i dispari contra aquells que no en volen. Ah, no, això no. Doncs cap allà, vostè, cap allà, el següent. Ho caricaturitzo, vale? Però anem al tanto, perquè el discurs dels recursos escassos és el que tenia el Hitler. I si us llegiu el Mein Kampf, ho trobareu. És que per això és molt important ser proactius, perquè és que si no, d'aquí uns anys, el discurs que s'assentarà en aquesta societat serà aquest, el de no, anem a treure els altres. I clar, no, jo no crec que sigui l'ideari de la CUP, per exemple, evidentment. O sigui, penso que s'ha de reaccionar abans que això passi. Perdoneu, queden 7 minuts perquè hem començat tard, hem de tancar les dues. Hi ha 3 intervencions. I després tu també hi hagués d'anar. Intenteu ser breus i nosaltres també. Sí. No, fem les tres. Fem les tres. Ah, va, sí, fem les tres. Perfecte. Sí, bé, no, agrair-vos les vostres intervencions, demanar disculpes anticipadament perquè he arribat molt tard i és molt possible que alguna de les coses que digui ja s'hagi esmentat i bé, tot, ja que em veig obligat doncs, a reduir la meva intervenció, comentaré només molt per sobre que bé aquí s'han apuntat algun tipus de solucions com regulacions de preu, com repercussió d'impostos per internalitzar costos, hem d'anar al tanto. Totes aquestes coses ens poden ajudar, com molt bé deia en Marcel, a definir uns escenaris de transició que ens portin cap a una situació plenament decreixentista que acabi desembocant en un estat estacionari, com comentàveu. Aleshores, dir aquests canvis, aquest decreixement, impliquen unes modificacions, uns canvis socials en profunditat, molt i molt profuns. El model actual econòmic és impossible que pugui seguir existint sense cap tipus de creixement.
I això estem veient ja. I quan l'Antonio estava dient anem al tanto que quan en el futur comencin a notar-se, és que els estem notant ja. Aquesta crisi que estem patint és un clar exemple de què pot passar en el futur quan entrem en una dinàmica d'esgotament de recursos. Qui paga la factura? Les classes populars, està clar. Això ho veiem en aquesta crisi. Les empreses de l'IBEX 35 han seguit obtenint uns beneficis impressionants, mentre que els treballadors han vist retallats tots els seus drets i tot el seu poder adquisitiu. Aleshores, hi ha l'altre perill, el perill que anunciava també en Marcel, que és la monopolització del discurs dels límits per part i del decreixement per part de la dreta, que evidentment acabaria així, i aquesta crisi també ens ho demostra. Són les empreses de l'IBEX 35 les que guanyen, no la classe treballadora. Aleshores, cal que ens posem les piles ja, perquè és que ja anem tard. Jo només el que volia és fer una crida a que anem siguent conscients de que tot ha de canviar molt, que el consumisme ha de canviar i que nosaltres tots tenim a la nostra esfera privada molt de camp per córrer, moltes camises per reutilitzar, molts jerseis de familiars per tornar-nos a posar, molts cotxes als que treure més quilometratges, molts desplaçaments que evitar i, en fi, l'energia, suposo que ja s'ha dit, l'energia més neta, l'energia que menys dany ocasiona, és aquella que no es fa servir. Sí. Miraré de ser breu. Primer també agrair les presentacions i només comentar, dos comentaris. Un és el primer, que aquí s'ha vinculat molt al tema del consum massiu de combustibles fòssils, que es manté gràcies precisament a no considerar aquestes externalitats. Jo estic d'acord, però també afegiria que aquest consum massiu de combustibles fòssils manté unes relacions globals de poder molt concretes d'uns territoris respecte dels altres, no? I que això s'ha de considerar també en per què es manté aquest règim fòssil, que va una mica més enllà de dòlars i d'euros, perquè hi ha processos, com heu comentat, que no són eficients econòmicament, però sí que són eficients per l'esfera geopolítica i geoestratègica. Com a exemple, el que està proposant ara mateix la Unió Europea a nivell de gasificació, de construir infraestructures gasístiques, gasoductes o plantes de regasificació per evitar importar gas de Rússia. És eficient econòmicament? Considera les externalitats? No. Ara li fa el joc a Rússia, sí, i amb el suport d'Estats Units. I la segona, també agraïm molt la presentació de l'Emili perquè és inspiradora. Jo la posaria en l'esfera dels anàlisis dels nos, no? Perquè comences ja pensant que el resultat final serà que no es pot fer, no? Que no es pot electrificar tot el món, però la hipòtesi que plantejaves, no? O que plantegem quan diem canviar tot el model energètic del món al mateix temps de tothom, sabem que tampoc és real, no? Llavors potser ens hem de fixar en el que tenim més proper. La meva proposta era sobre això, que si ens llevem demà i ens trobéssim tot electrificat, que canviéssim aquesta hipòtesi i diguéssim, si ens llevem demà en el nostre entorn proper, en una societat del decreixement, què necessitaríem? No? I aquí hauríem de vincular discursos tècnics amb polítics, amb sociòlegs i amb la població en general. Sí, a veure, jo volia preguntar sobre dues qüestions. Una, de les dades que heu comentat en els tres casos, a mi la impressió que em dona és que si en el món no es consumeix més energia és perquè no es pot, és a dir, que s'acabarà consumint tota la que hi ha disponible. Per tant, la pregunta que faig és, per què serveixen totes les cimeres aquestes del canvi climàtic, el COP21, és a dir, perquè dona la impressió de que venint aquí, per exemple, jo sento això i dic, bueno, tot això és una gran operació de màrqueting. Si fan alguna cosa, penso que realment té alguna utilitat o no sé, perquè al final no s'està produint ni hi ha intenció de fer cap autolimitació del consum d'energia, que seria l'únic que segurament frenaria el canvi climàtic, és a dir, que una autolimitació, però si no, no. Aquesta és la primera. La segona, quan es parla d'alternatives, o sigui, els estudis aquests que heu fet, jo entenc que quan estimeu tant en cas d'energia com materials per una alternativa renovable, estan basats en els estàndards actuals de l'energia renovable basada en grans centrals de fotovoltaica. Sí. Llavors, la pregunta és si penseu que un sistema productiu d'energia renovable més descentralitzat i distribuït, en fi, més local, si afectaria o no aquestes conclusions o milloraria l'eficiència o a l'inrevés, encara seria pitjor
si volguessin fer un sistema més descentralitzat. Ens queda poquíssim temps. Jo contestaré el que em doni la gana. ¿Vale? Aleshores, en quant al tema de què s'ha de fer a nivell més local, més de tocar terra, que era l'última qüestió que tu plantejaves, l'oi aquest de verd, doncs això l'he sentit a Marcel dir-ho en una conferència fa temps. És un tema principalment de la funció d'assignació de l'economia, és a dir, en què assignes els recursos. Jo penso que la primera reforma, la primera, és l'econòmica. Has de canviar la manera que s'assignen els recursos. A partir d'aquí, segurament tu pots construir una cosa que pugui funcionar més eficient dins uns límits locals. Tècnicament, s'han de fer moltes coses, també. Però és que la primera és aquesta, és que si no és impossible. Si tens un sistema orientat a producció, no tens res a fer. Respecte a les qüestions que tu havies plantejat, les cimeres aquestes de canvi climàtic, hi ha per una banda els tècnics i per altres polítics. Els polítics, bàsicament, intenten fer coses que siguin acceptables, sobretot pel poder econòmic. I aleshores, el gran problema del canvi climàtic i la raó per la que no s'actua decididament és perquè tothom sap perfectament que emetre menys CO2 implica consumir menys energia implica contracció econòmica. Això és inacceptable i aleshores es fa un paripé i no es fa res. I de la segona qüestió que has plantejat, el tema de la redistribució, la generació distribuïda. Jo penso que més que pensar en distribució distribuïda hauríem de pensar en no pensar sempre en produir electricitat. Els sistemes de producció d'electricitat distribuïts tendeixen, s'ha de mirar cas per cas, hi ha molta cosa a dir, tendeixen a ser menys eficients que els grans, tot i que els grans no comptabilitzen tota l'energia que es consumeix per crear-los, que això també s'ha de mirar. Però si no estàs tan obsessionat en produir electricitat distribuït sí que pots guanyar-hi molt. Però bueno, això em donaria per una discussió molt ampla, això. No, jo volia insistir en una cosa. Aquest exercici acadèmic, és evident que totes les justificacions de que no és realista, etcètera, és veritat, però és que el missatge no és important a aquest canvi. El missatge és que produir la mateixa energia d'una altra manera requereix una inversió de materials que ens posa contra les cordes. Aquest és el missatge. Jo no estic favorint de que el sistema sigui distribuït o local o grans centrals o no grans centrals. El problema que vam descobrir és quan vas a calcular els materials que necessites, què és el que et trobes. És aquest el problema. No tant el fet de dir, bueno, què poses més centrals o una central o distribuït. Al final les comptes surten les mateixes. O sigui, necessites uns materials. I aquest és el problema. Respecte, hi ha una coseta que s'ha explicat que ja amb això del reciclatge hi ha coses que es poden entendre quan es miren des d'una òptica, monetària. Hi ha un problema que ens trobarem i que està ja sortint, que per exemple passa a Israel, és el tema per exemple de l'aigua. Un podria pensar que econòmicament surt a compte contaminar l'aigua, muntar una central desalinitzadora i agafar l'aigua del mar i convertir-la en aigua potable. Podria ser fins i tot econòmicament rentable. M'explico. Però aquesta actitud, i poso aquest problema com cas extrem, aquesta actitud et porta a pensar una cosa, i és que una cosa que t'arriba potable, que tu no has de fer res per consumir-la, resulta que l'has convertit en un problema que és un negoci, però que implica un augment de despesa energètica. És a dir, les plantes desalinitzadores que s'han posat a Israel per tal de garantir el subministrament d'aigua potable a tot el territori és una despesa energètica afegida. És a dir, ens hem creat uns problemes addicionals amb una actitud de molta irresponsabilitat. I el que deia el company, és a dir, quan més austers som a l'hora de fer coses, encara que hi hagin solucions tècniques, segur que ens trobarem que les solucions tècniques moltes vegades van associades amb un increment d'alguna externalitat que se'ns escapa. Va, la Fidel m'ha donat un minut per explicar-vos un acudit que exemplifica això que parlàvem de l'error d'assignació que té el sistema econòmic, no? Ara anem a una gasolinera i comprem un litre de benzina, no? Un euro, no? Més o menys. A vegades val 0,99, a vegades val un euro. I comprem mig litre de Coca-Cola. Un euro. Més o menys. Potser un litre de Coca-Cola, no ho sé, més o menys. Per tant, el sistema econòmic ens diu que té el mateix valor un litre de benzina que un litre de Coca-Cola, d'acord?
Ara agafem el litre de benzina i ens anem a París. I volem pujar 10 cotxes a dalt de la Torre Eiffel. Bueno, amb un motoret i una petita politxa, o el litre de benzina, podem pujar 10 cotxes a dalt de tot de la Torre Eiffel. O sigui que el contingut energètic d'un litre de gasolina val, el treball que fa és pujar 10 cotxes a dalt de tot de la Torre Eiffel. Però resulta que en volíem pujar 20. I on se'ns ha acabat la benzina, no? I llavors em passa un home per allà i diu, escolta'm, vull, te'n vols una feina i tal? Sí, mira, mira, mira. Llavors donant la manivela aquesta, a la maneta aquesta, que volem pujar 10 cotxes a dalt de la Torre Eiffel. Diu, vale, vale. Diu, quan la pagaràs? Diu, té, una Coca-Cola. El mateix, ens ha costat el mateix. El sistema econòmic ens diu que és igual, una Coca-Cola. I donar voltes allà amb una maneta per pujar 10 cotxes a la Torre Eiffel és exactament el mateix. Mentre no canviem aquestes assignacions, difícilment farem res. Doncs moltes gràcies als ponents, moltes gràcies a vosaltres per la paciència i l'interès, i dir-vos que la idea és justament arrencar des d'aquesta xerrada inaugural que ens ha fet la radiografia per començar de forma col·lectiva, no és un tema només d'àmbit CUP, sinó que serà, la idea és convidar a moltes entitats, a moltes persones que ja estan treballant sobre aquests temes, és a dir, hem d'aprofitar el coneixement col·lectiu i les propostes col·lectives que s'estan fent en l'àmbit del vector de l'energia per donar propostes. És a dir, a veure, al final, aquí s'ha dit, o en part s'ha dit, és un tema polític i de voluntats polítiques. I això, parlar sobre aquests temes té un cost electoral que els partits tradicionals, doncs, de moment no ho volen assolir perquè té un cost. Llavors, clar, nosaltres ens hem de pensar, doncs, a veure, hem de trencar aquesta manera tradicional de funcionar i, en aquest cas, com a persones que estem implicades en la política i que, bueno, i que ara també tenim representació en el Parlament, hem de accelerar tots aquests debats i propostes i fer-ho amb saviesa, fer-ho amb coneixement, no fent-ho segurament des d'una visió molt negativa que espanta moltíssima gent, sinó fent-ho des d'una forma propositiva però realista. A veure, la gent no se l'ha d'enganyar, les persones som intel·ligents i de la manera que tu els hi planteges el problema les pots espantar o no. Aleshores, ser constructius. En aquest sentit, crec que l'entorn de la CUP s'ha de fer una reflexió global i ens estem jugant molt, no només el procés constituent, sinó que ens estem jugant el futur de la civilització humana. Perquè el repte és molt important. Les gràfiques que ens ha ensenyat el Marcel, gràfiques ja del 1972, són molt clares. És a dir, ens ve una davallada de la nostra pròpia civilització. El planeta pot continuar funcionant. Som nosaltres els humans que, si no canviem les circumstàncies, no podrem funcionar en aquest planeta. Ell continuarà i nosaltres potser la nostra civilització, com altres civilitzacions humanes, també han desaparegut de la història. Per tant, és una gran responsabilitat, creiem, pensant en les futures generacions, però també pensant en les generacions que ara tenen 10, 15 anys, pensant en la gent jove, és a dir, aquí veig molta gent jove i per tant també li toca prendre les regnes del seu propi futur. Vull dir, no deixar les coses que sigui la política la que decideixi per nosaltres. Aleshores, dintre de tot aquest mix, aquestes xerrades que vindran volen ser això, no? És a dir, intentar endreçar les possibles solucions i analitzar-les a partir de... No hi ha molts estudis, no hi ha molta informació sobre això, és a dir, haurem de fer un esforç de aunar justament tots els coneixements que tenim sobre quin és el cost d'implementació econòmic i humana d'aquestes solucions per fer aquesta transició energètica, quina és la implementació legislativa en àmbit nacional però també en àmbit municipal, és a dir, treballar totes aquestes escales, i quina és la responsabilitat ciutadana, quins són els drets i els deures de la pròpia ciutadania.
però evidentment se li ha d'explicar la situació perquè prengui consciència de com estem. Aleshores, segurament ens tocarà a totes les persones que estem aquí i als col·lectius que representem fer de Pepito Grillo. No és gens agradable i no és gens agraït, val? Però ens sembla que no hem de fer la jugada de pòquer a 4 anys o a 2 anys vista de les eleccions, sinó a aquests 20 anys que encara ens queden per fer molta, molta, moltíssima feina. I per això hem iniciat aquest cicle, perquè creiem que és la nostra responsabilitat de tots plegats, no només des d'un punt de vista polític, sinó de tots plegats, dissenyar aquestes solucions per la transició energètica. No, no hi ha més remei. Per tant, sobretot la gent jove, per favor, sou els que us toca moltíssim treballar en aquest tema. Per tant, us convidem, quan engeguem les properes xerrades, que seran unes xerrades taller, aquest serà una mica el format, doncs, per favor, veniu i aporteu totes les idees i solucions que ja s'estan duent a terme en altres àmbits. Moltíssimes gràcies i fins la propera, que espero que sigui aviat. Gràcies.